És una escola de titularitat municipal i que actualment està gestionada per la cooperativa Suara. És una escola petita, és una escola rural, té 30 places i tenim infants des dels 4 mesos fins als 3 anys. Després el nostre projecte educatiu, un dels trets característics doncs, és el treball amb entorn, on a nosaltres ens agrada molt experimentar i que els nens puguin ser ells mateixos els que descobreixen i experimenten, i el treball amb les famílies i les relacions. Perquè pensem que les famílies és molt positiu que puguin venir a l'escola a veure com treballes i com els nens fan i desfan allà dintre, perquè és algo que a vegades es desconeix una miqueta. I per als nens és molt positiu que les famílies hi puguin ser, perquè després ells doncs, tenen més la tranquil·litat o la seguretat l'agafen molt més ràpid. Ells estan molt més tranquils al fet de veure que és un espai més que s'ha ampliat en el seu entorn immediat i això els hi permet doncs, fer i desfer, i l'adaptació sempre hem notat que és molt més ràpida, i això per nosaltres és molt positiu, perquè l'escola també potencia molt el joc lliure i el joc espontani de cada infant, i va, això fa doncs, que ells guanyin molta seguretat i puguin jugar tranquil·lament. I nosaltres ens permet observar, intervenir i potenciar totes aquestes capacitats per potenciar el desenvolupament integral de cada nen i nena, sempre tinguent en compte doncs, el moment evolutiu i... Bueno. Després, avui el que hem fet és una de les moltes sortides que fem. Normalment sempre baixem aquí aquest espai, i aquí és on mirem doncs, tots els canvis que es produeixen al llarg de l'any, tant a l'hivern com a la tardor, la primavera, l'estiu, si baixa molta aigua, si n'hi ha poca, si els arbres tenen fulles, si no, totes les característiques del paisatge. Després, una de les grans incògnites és saber quins animals viuen a vora el riu, perquè sí que sabem que hi ha peixos i els han vist, però costa molt de veure'ls en l'entorn natural. Per tant, després, cada any el que fem és, juntament amb l'empresa Sorrelló, ells venen i ens ensenyen una miqueta tota la fauna del riu. I això per als nens és molt positiu, perquè doncs, els hi permet doncs, veure tots aquests animalons, que habitualment sí que és veritat que a l'escola ens hi ha arribat algun gripau, alguna reineta, però peixos, tritons, algun cranc o així, és més difícil de veure'ls. Per tant, nosaltres ho valorem molt positivament. A més també venen les famílies, i també és una activitat que l'any passat les famílies van valorar molt positivament i que va agradar molt. I mira, aprofitem per passar un matí plegat. Sortim tota l'escola, de fet, des dels més petits, els lactants, fins als de 2-3 anys. És el segon curs de l'escola allà? És el tercer curs que estem en funcionament. I aquesta activitat és el segon any que la fem. L'any passat doncs, el anar tan bé, doncs, aquest any ja vam decidir doncs, que quedava com instaurada com excursió de final de curs quasi bé, i bé, està bé. De fet, que m'han fet moltes de sortides durant l'any, però així més sonades, que les famílies també agraeixen poder venir, poder veure i tot això, doncs bueno, aquesta seria una d'elles. Aquesta activitat que fem avui és un taller que hem desenvolupat en els darrers 3 anys, centrat en l'aproximació de la fauna fluvial en els nens en la mainada més petita d'escoles bressol. I bàsicament consisteix en baixar amb el riu o torrent més proper que tenen al seu centre i fer un taller d'aproximació a fauna que d'altra manera és molt desconeguda, perquè és fauna generalment amagada, com els mateixos peixos, que són molt difícils d'observar directament, amfibis, algun rèptil, com ara tortugues i serps d'aigua, invertebrats, com ara musclos de riu, crancs i d'altres. I el que ho fem és d'una manera amena, a poc, a través d'alguna activitat lúdica, ensenyant als nens, propiciant el contacte directe amb la fauna menys perillosa, que és la major part, de manera que la puguin tocar i que puguin conèixer les principals característiques que la defineix. No? És a dir, doncs els peixos tenen aletes en comptes de cames, els amfibis tenen la pell humida, és a dir, uns continguts molt adaptats a aquestes edats. Mireu quin peix! Perquè de peixos n'hi ha de moltes formes, eh? N'hi ha que són llargs, n'hi ha que són rodons, i aquest, per exemple, com? Llarg, aquest és ben llarg. Eh? A veure, si el toquem, el voleu tocar? Ja veureu que és llefiscós. Qui el vol tocar? Qui el vol tocar, a veure? Toca l'Emma. No m'ho sé que pas, eh? No. Ai! Veieu? Toca l'Emma, toca'l, t'agradarà molt.
quedarà molt emà. El voleu tocar? Jo que em tiro enrere. Mira, si el voleu agafar costa molt perquè és molt i molt de fiscós. Molt bé, Roger. Molt bé. Veieu que fi? Molt bé, ja. És més fi. L'has tocat, Ian, tu? A veure, toca-li, ja. Ara el tocarem tots. L'has tocat, eh, Roger? Un per un. Carme, Carme. Hem de prendre la Júlia.